Bon dia a tutti. Mainatges i mainanes de desert, benvinguts pares i mares d'altres persones que ens acompanyats. Aquesta és la segona obra de teatre que representam en tresau Festival de Teatre en Escola que organitzam des del Consell General d'Aran amb estat amb una estimable col·laboració dels mestres de l'Aran que també aprofito per agrair-les tot el seu treball i esforç en que aquestes obres de teatre gesquen en Tadeuan. Avui hem ací els mainatges i mainades de l'Escola Sant Roc de Bossost que a la seguida us presentaran la seva obra El bosc, un ae de tutti. Si us sembla, les reservem amb una triparada de mas? Sí? Vinga. Sugar, I get it on my knees, baby, please don't tease, honey, I wanna be held by you. Hold me through the night, hold me till the morning light, hold me right tonight. Us representarem l'obra de teatre El bosc, un ae de tutti. Com ha estat tot el món, els boscs que avui coneixem no se semblen bric als que hi hauria força anys. Aquells eren més verds, el blanquejat, i vivien criatures meravelloses, que amb el pas del temps se tornaren més paürides. En aquell bosc vivien nombroses famílies d'arbres d'iguers, el cace, el agüet, el tereixo. També hi hauria ades, bolets, i força criatures fantàstiques que també són jocs de cants, dauen vida i alegria als flors, als fruits, als ceps. Quin dia de tardor, les ades s'amasseren de mesolets entre cantar i dansar. Més! Sóc cansat. Ets just pesades. Ven, un de l'esà. A tal se quedaran. I nosaltres vos premanirem un boníssim pastís de jordús. Ven, bolets que vos cunda. Per què era wet? Conservació guaies en iguet. Oh, sete plats. Hi havia un cop en un bosc força albenyant un petit baú que portava a la trincada. I no podia volar bé. Doncs s'hauria herit en tot això dels caçadors. S'arrossegava lentament i amb dificultats pel bosc d'amigació a la trincada. A la veig...
Digueu, els arbres de bosc m'acolliran. Vau a demanar-les. El primer arbre que se trapec sigué que case. Era tardú, era força verolla. El case auia força glans, madurs, e força huelles. El petit pau li demané. Senyor case, podria vostè allotjar-me entre les sues huelles en què a la primavera jo no pugui volar bé, era la trincada. Més aurerot, qui te creus que jo sopec? Qui te vos menjaes menys clans? Uch! El prove Paul marxé, tot trist, en què se trapec, també majestros veduts, força elegant, també són lui d'un vestit platejat. Honorable veduts, me deixaria vostè viu entre les sues branques en què arribe un temps. Era la trincada e no pugui volar bé. Més, com a gosses demanar açò, mala bèstia. No sabes que jo soc el marquès de la Plata? Quina pintaria jo d'enviat de sus? Au, sé que tinc nou cervellot, e deixa'm dir que tot me contemplen amb admiració. Au, veten! El prau dret se n'anè, damb cap baix era així a la trincada. Començava a descoratjar-se enxinyau. A la vez se trapec damunt castanyer, plen de castanyes a pin de queu. Hola, senyor castanyer. Podria vostè allotjar-me entre les sues huelles en què arribe un temps. Soc herit e no pugui volar damb la mia a la trincada. Jo no vull saber res de forasters, so que pugui eidar-te una castanya. Au, veten! El prau ordet ja no sabia a on anar. En tot, cercar, se trapec damunt a Guerasser. Una güerasser, podria vostè deixar-me viu entre les sues branques en què arribe la primavera? Guardats! Era la trincada e pugui morir d'airet. Què me diré? Ja sort daudets e d'autres animals que se calen entre de mia i branques. Per què m'engratilles? Cerca't un altre. Sou dormint. No me molestes que deixa'm estar. Era ordet era trist i abatut. No sabia si dirigir-se a la res més. En tant ultrapasse la mia alta negativa. L'entinyet, en tot arrossegat, era així a la trincada. Ja començava a ésser de net, quan, cop sec,